al poliesportiu. Molt bona nit des de l'estudi 1 de Ràdio Granollers. Us donem avui la benvinguda a una nova edició del Poliesportiu. Avui, ja ho sabeu, estem a dilluns i avui és dia de tertúlia esportiva. Comencem. Anem amb el sumari d'aquest dilluns, on començarem, ja ho sabeu, repassant alguns dels resultats del cap de setmana i després ens enfilarem cap a la tertúlia. Som-hi! Recorda seguir el poliesportiu a Twitter, Instagram o veure'ns a YouTube. El poliesportiu, l'espai on Granollers practica el seu esport. Doncs anem amb el post del cap de setmana i comencem parlant del Freikin Balonmano Granollers, els ballesans que han superat per 27-35 el Viveros Erol Balonmano Nava, el partit que ha estat clarament dominat pels granollerins des de l'inici de l'enfrontament. A destacar la gran feina de la porteria amb un 35% sota pals entre Pau Paniti i Luca Krivokapic. Escoltem doncs les paraules d'Antonio Rama, l'entrenador del Freikin Balonmano Granollers. En líneas generales, al principio nos han hecho mucho daño con los bloqueos, con el juego con pivote, pero yo creo que hemos podido controlarlo bien durante la segunda parte, que hemos roto ahí el partido, pero es eso, un poco una sensación así rara, teniendo un marcador tan a favor. Sabíamos que teníamos que venir aquí por ganar esos 2 puntos, porque los queremos igual que ellos, obviamente, y que era una pista muy complicada y que necesitaba pues ese punto de concentración extra que merecía, y sobre todo para afrontar lo que nos viene, que es mucha tralla, pero con otra cara, ¿no? Entonces, pues bueno, se ha cumplido el objetivo. Amb aquest triomf, els ballesans es mantenen en el top 3 de la Lliga Sobal i ja comencen a pensar en el partit de demà davant el Porto. Continuem amb handbol i parlem del CAC Balonmano Granollers, que ha caigut per 18-29 davant el Superamara Veravera, les de Robert Cuesta, que no han sortit del tot concentrades i han patit a finals de la primera meitat, i és que ja al descans el marcador era de 9-14. A la represa, les ballesanes no han pogut capgirar el lluminós i han deixat escapar 2 punts importants. Escoltem les paraules de Robert Cuesta, aquest és l'entrenador del CAC Balonmano Granollers. Molt dolenta, no? Sens dubte, no hem donat la imatge que havíem de donar, no hem fet el partit que havíem de fer i teníem molt clar que contra aquest equip les nostres errades es penalitzaven moltíssim i així ha sigut, no? Ha sigut un partit on hem comès errades no forçades i ens han penalitzat moltíssim. Ara al CAC li toca visitar la pista del Sicar Lanzarote, a la que ja serà la 21a jornada de la Lliga Guerreres Iberdrola. Anem a pel futbol perquè l'Esport Club Granollers ha caigut per 4-3 davant el Palamós. L'equip dirigit per Toni Sallés no ha pogut doblegar a l'actual líder de la categoria. El partit que ha estat una constant anada i vinguda entre ambdós conjunts, els granollerins que han tingut l'opció de posar-se 1-3 al minut 30, però Ivan Pérez ha fallat el penal. Tot i això, grans sensacions dels ballesans que continuen lluitar per arribar als play-off d'ascens. I tanquem el resum del cap de setmana parlant del sènior masculí del Club Bàsquet Granollers, els de Toni Olivares, que han superat per 90-93 el Club Bàsquet Quart. Els ballesans han patit de valent per superar el darrer classificat de la Lliga. Tot i això, una victòria que manté el CBG a la 7a posició de la Lliga i ja pràcticament amb la permanència assegurada. Nosaltres, aquí al Poliesportiu, fem ara una petita pausa per la publicitat i ara tornem amb la tertúlia. Fins ara. A Ràdio Granollers, el poliesportiu. El Club Tenis Taula Granollers està buscant jugadors i jugadores per disputar competició federada als seus diversos equips. En la temporada del seu 5è aniversari, el club presenta per primera vegada 3 equips federats a les competicions provincials de la Federació Catalana. Els nostres equips participen des de primera provincial fins a 4a provincial, un equip de veterans i un equip femení per la Copa Catalana Femenina. Anima't, t'hi esperem! El Club Balonmano Granollers estrena nova pàgina web. El club s'endinsa cap a un procés de modernització i digitalització amb el canvi de pàgina. Un portal més modern, intuïtiu i atractiu, dissenyat per millorar l'experiència de l'usuari i oferir una informació completa i accessible sobre l'entitat. Visiteu-nos a www.bmgranollers.cat. Ets triatleta però no ho saps? Tots som triatletes. De petit nadaves a la banyera com si fos una piscina olímpica.
Corries pel parc com si fos una marató i pedalaves amb la bici de rodetes com si fossis campió del món. Però per què deixar-ho només per quan som petits? Al Club Triatló Granollers seguim nedant, anant en bici i corrent, però cadascú al seu ritme. Tant si vols competir com si només vols gaudir de l'esport, aquí el triatló és per a tothom. La duresa la poses tu. Vine i descobreix-ho amb nosaltres. T'esperem. Escriu-nos a les nostres xarxes socials o apropa't els dimecres a 7:45 a les pistes d'atletisme de Granollers. Ets triatleta, ara ja ho saps. Ara ens pots trobar a la web de Ràdio Granollers. www.radiogranollers.cat. Trobaràs tots els continguts de la nostra programació, esports, informatius, musicals, podcasts, ho podràs escoltar i descarregar. Visita la web www.radiogranollers.cat. 107.6 FM. La tertúlia. Ja ho sabeu, aquí al Poliesportiu, cada dilluns a Ràdio Granollers, nosaltres que ens agrada començar la setmana repassant els resultats del cap de setmana i per fer-ho d'una forma una miqueta més amena, doncs fem la tertúlia esportiva dels dilluns. I per fer tertúlia doncs hem de presentar els nostres convidats d'aquest dilluns, ja 23 de febrer, que ràpid se'ns està passant aquest 2026, a la meva dreta, Josep Bach, molt bona nit. Bona nit, i els dies van passant. Passen ràpid, Ràpid. Passen que no els veiem. Ernest Duarte, molt bona nit. Molt bona nit. Has sentit, amb això de que passen ràpid els dies? Sí, però molt. I les setmanes. No, i els mesos. Diu, i dies passen llampeny. Ja està. És important continuar empenyent anys, no? Ja està. I si passen dies, nosaltres doncs, hem d'anar a fer la pregunta del dia. Som-hi. La pregunta. Amb aquesta música anem amb la pregunta d'avui, una secció on vosaltres, els oients i espectadors del Poliesportiu, sou els protagonistes. Cada dia us informem de qui vindrà a l'estudi de Ràdio Granollers, ho fem per Instagram, i en aquesta informació, en aquest post, en aquesta story, no és un post, és una story, us posem una caixeta on hi podeu elaborar o fer les vostres preguntes. I avui diu així. És una pregunta bastant directa, és així una mica moneda a l'aire, aviam què em podeu dir. Companys, el Freikin passarà de ronda a Europa o no? Què en penseu? És una bona pregunta. Jo crec que ells creuen que passaran. Jo, com a aficionat i com a soci, també crec que passaran. Que una cosa és Europa i una altra cosa és la Lliga. L'altre dia ens vam trobar que vam anar perdent de 20-10 i anem a naves i guanyem el partit. Vull dir, no té que veure una cosa amb una altra. Europa és Europa, nosaltres tenim un equipet, anem tercers a un punt del segon, què volem més? Tenim un equipet aquí per tal. Però Europa és un altre tema. Aquí hi ha equips amb molta més capacitat, amb moltes més coses que poder nosaltres no tenim, però ja que estem amb aquesta d'allò, doncs de fer-ho el millor possible. Josep, tu com ho veus, això? Diu l'Ernest, no? Titular curt, Europa és un altre tema. Objectivament, no. Objectivament, no. Jo he de dir que he descobert que... Passen 3 del grup de 4. Bueno, llavors podíem tenir alguna possibilitat. Per això dic, volia posar-te context per la resposta. No, podíem tenir una possibilitat. Però jo ja, si te'n recordes, contra els noruecs, ja em vaig manifestar l'altre dia. Els noruecs ja em vaig manifestar que fa uns anys, vull dir, han investigat molt el rendiment esportiu, vull dir, han treballat molt i en qüestió de 2 Olimpiades han fet un salt qualitatiu molt important. Clar, aleshores tu veus tot el moviment esportiu que ells tenen i de la manera que estan treballant, i jo ja em vaig manifestar, dic, ojo amb els noruecs que no són moco de pavo, saps? Vull dir que, i la realitat es va manifestar. Si extrapolem amb això, amb el resultat que va fer
els noruecs amb l'altre equip que van jugar anteriorment, que tu vas fer El Porto. Sí, que tu vas fer un comentari que són més o menys iguals. Sí. Aleshores, si hem de veure el resultat que vam tenir a Noruega i Oporto és més o menys, diríem, similar al joc de Noruega, doncs, home, objectivament és el que hem manifestat. Ara, s'ha de veure, vull dir, no està res tancat, però de moment s'ha de lluitar, evidentment, per aconseguir-ho, no? Si hem de ser realistes és com dir, doncs això, no? Jo ho veig de la manera, vull dir, difícil. Molts cops hem anat amb difícil i hem set subcampions. Per això s'ha de jugar, s'ha de veure ara la el que va cosa, passar. vull dir, a més hem jugat a fora, a can d'ells, hem de veure el que fan aquí. Vull dir, sempre que ens hem trobat equips potents aquí, ens han passat per l'adreçador. Sí. Poder això és el que hem d'acabar de compaginar, per exemple, quan nosaltres vam anar a Nantes, qui ho anava a dir que seríem subcampions? Ningú. Bueno, però... Ningú. No apostava ningú per nosaltres, O a Flensburg. Sí, però que ningú apostava. No, clar, perquè entraves, vull dir, l'equip va agafar una bona ratxa, vull dir, i el Granollers potser no es tenia tant en compte, però ara ja tots el tenen en compte. Per què? Perquè ja ha fet una fase prèvia, l'any passat ja hi va estar-hi, vull dir que, clar, ara ja el coneixen més. És igual que el Barça. I el Barça de futbol és igual. I que no fa gaires anys, no? Fa només 2 temporades, 3, el Freikin va ser subcampió d'Europa. És el que estic dient, que al final i que no hi comptava ningú. Ningú hi comptava, ningú. Bueno, jo, el primer que no hi comptava. No, a veure, vull dir, et pots trobar amb una lleva de jugadors, no?, que s'afinen molt, vull dir, i les coses els hi surten bé, i comencen a funcionar, van agafant confiança, agafen moral, i, vull dir... Però també hem de pensar una cosa, de fa 3 anys han marxat molts jugadors que s'havien format aquí. Per això mateix. Cada any hi ha una reforma. Però això també és un handicap. D'aquest equip que tu dius, l'any següent, quants jugadors van marxar? 3, 4. Bueno, clar, el bo de Granollers és que està a la pomada. Sí. Però arribar a dalt difícilment hi arribarà. Per què? Perquè això ja és qüestió, diríem, de tenir, diríem, més recursos en quant a econòmics, i en quant a patrocinadors, a patrons, on aboquen, on es vinculen amb l'equip, i l'equip llavors a partir d'aquí pot fitxar gent potser amb més talent, o gent que ajudi el talent que hi ha aquí, i llavors configurar un equip amb potència, no? Que jo sempre ho he dit, vull dir, aquí el problema que tenim molts bons jugadors que van sortint per fer un equip com el que tenim. Si amb aquests jugadors hi posessis, per exemple, únicament, o a l'altre jugador del Barça, 2 jugadors del Barça d'aquests... El Meluc, sí. No, qualsevol. I el Fàbregas, si el que tu vulguis. 2 com aquests, amb el que hi ha, què passaria? Pots posar el que vulguis. A Can Barça pots posar el que vulguis. No. Dic, a Granollers, tu agafes 2 jugadors com el Nicament, o per exemple aquest, el Fàbregas, i què? Tu creus que tindríem opcions, I quants jugadors han vingut del Barça i aquí han triomfat i quants jugadors aquí han anat allà que no? Bueno, però a veure, aquí això ho has de mirar des d'una altra perspectiva, perquè el Barça et deixa els jugadors que amb ells li sobren per anar-se foguejant aquí. Clar, sí que pots sonar la campana i que un jugador aquí, agafi ja un nivell increïble, però l'any que ve ja te'l prendran, vull dir que no... És que el problema que estem comentant aquí és que es crea molt talent, o si més no, hi ha persones que despunten molt, i després és impossible retenir-los més d'una temporada o temporada i mitja. I això... És molt fàcil anar, per exemple, d'un Granollers a Can Barça que de Granollers a Parets, per exemple. Sí. Les comparacions són odioses. Tu parles del Barça i sembla que parlis... Clar. Esclar. I el Parets d'handbol... Punto. Quants pares, quan li diuen allà al Barça pel mig, quan s'informen? Es volen informar, Això només ho pot fer el Barça perquè té una estructura de club poliesportiu, però... I una estructura econòmica. Clar, d'un abast, podríem dir, regional, de tot Catalunya. Sí, el tema del Barça és que centralitza molt l'esport català en general. I això és tan bo com dolent. Ara imagina't, el Barça
A bàsquet, què li passa? Treu jugadors de baix, molt bons. On van? A la NBA. Per què? Perquè la NBA és molt superior a nivell econòmic a el que hi ha a Europa. És molt superior, però molt, és que no. O sigui, quan parlem de la NBA... Parlem de lo més gran. No, però és que la gent no es pot imaginar... Et vaig donar... El primer any són... Sí, però ja t'ho vaig dir jo, ja et vaig donar un document on, al moment que el jugador aquest acaba jugant més de 10 anys a la NBA, seguit, ja té com una jubilació que fins que es mori... Anticipada. No, que fins que es mori anirà cobrant. Passa que també hi ha un gran percentatge de jugadors de la NBA que acaben en bancarrota perquè tenen aquesta falsa seguretat de que tindran diners infinits i no acaben. Però els hi donen els que li toquen. Però ja és cosa d'aquí, això. Sí, i ens tindríem que remuntar que estem parlant de... Clar, que em sembla que són 300.000 euros No, és l'any. una pasta brutal. Però vull dir, això què fa? Fa que molts jugadors ja busquin això i molts, com jo, per exemple, i segurament l'Audi Norris que deu aquí a Barcelona, deu estar cobrant aquest momio i aquí deu viure tranquil·lament. A Cuerpo de Rei. Clar, tu diràs. Aviam com estarem nosaltres, no sé si estarem a Cuerpo de Rei, però ja hem començat parlant d'handbol, ja hem començat parlant d'Europa i demà per mi ve el partit clau d'aquesta fase de grups si el que es vol és passar, que és el que ve. Per què? Perquè ve el Porto a casa. Com està el Porto? Igual que nosaltres. La primera jornada va perdre contra l'Orus, un equip que nosaltres ens vam trobar a l'anterior fase i que ens va costar a fora, però a casa els vam guanyar. Però el Porto va perdre aquesta primera jornada i, per tant, estem en la mateixa situació. Demà, Ernest, per tant, és molt important guanyar, no? Jo crec que els jugadors i el seu cos tècnic i l'aficionat i tothom sap el que ens hi juguem demà i jo crec que els jugadors ho donaran tot i, per tant, hem d'estar pensant en que guanyarem i ho tirarem endavant. Però hem de jugar al Porto, també, no? Sí. Per això demà és molt important el partit d'aquí. Per això, primer has de guanyar el d'aquí, després ja anirem allà. Ja. Per això t'ho dic, o vés a saber, perquè l'Oporto després igual guanya un dels altres. Vés a saber aviam com estan les coses, però estem parlant del partit de demà, que és molt important, i que l'important és... O sigui, entre l'Oporto i Granollers ha de sortir el tercer... Això mateix, en discòrdia, parlant, clar. Exactament. A no ser que hi hagi alguna sorpresa, perquè, clar, a la fase anterior de grups, el Freikin va poder guanyar a l'Orus, cosa que ningú s'imaginava, perquè la derrota que va batir el Freikin fora va ser molt contundent, i el Porto i l'Elverum s'han guanyat entre ells. El Porto va guanyar a casa de l'Elverum i l'Elverum va guanyar a casa del Porto. Estem dient, cada partit és una història, i crec que també els del Porto, quan vinguin jo, me'ls he creuat aquesta tarda per aquí, 4 o 5, i dic... Ja has vist el Pol o no? No hi era el Pol. Però dic... I juga el Pol? El Pol Valera hi juga. Dic, però mare de Déu, quins armaris, eh? No, clar. De 2 cossos. De 2 cossos, sí, però armaris que després a la pista els veus i tot és... O sigui, jo em quedo petit. Jo em poso darrere d'aquests i no em veuen. No, sí que es veu... No, a mi no em veuen. Jo em poso darrere d'un d'aquests així, bèsties de 2 metres, amb una envergadura de 2,15 de braços i jo no em veuen, home. Hem de fer una petita pausa a la tertúlia. Ja ho sabeu, aquesta temporada nosaltres que estem aprenent una miqueta més de conceptes futbolístics, de la veu i de la mà també. Del Marcos Molina, entrenador de l'Esport Club Granollers. Avui aprendrem una miqueta més dels sistemes de joc. Ara parlarem dels sistemes de joc. Hem de tindre clar que els sistemes de joc és una estructura que es col·loca dintre del camp que serveix com a una ancla per al jugador. És a dir, el que busquem en un sistema és entendre que el jugador ocupa una posició i el que fem com a entrenador és determinar-li diferents rols dintre d'aquesta posició. En les fases abans comentades, hem de saber que aquest jugador dintre del nostre sistema s'ha de comportar d'una determinada manera en funció de quina fase del joc estem o en quin moment del joc estem. Aquests sistemes són molt coneguts i estan molt treballats. Segons Marcelo Bielsa, l'entrenador argentí, ara seleccionador d'Uruguai, va diferenciar que els sistemes es diferencien en 4-4-2, un dels més coneguts, 4-3-3, també molt conegut aquí a Espanya, i a partir d'aquí anirem a situacions de 3-5-2,
3-4-3, 3-5-2, però canviant l'ordre dintre en el mig camp, o els 4-2-2-2-2, molt conegut també per aquesta Colòmbia mundialista que va fer una gran història, però que lamentablement al Mundial dels Estats Units va caure a primeres de fase. Què és el que volem amb els sistemes? Què és el que intentem treballar? El que intentem treballar és donar-li suport al jugador per saber com s'ha de comportar en el partit. Ara, hem de saber que una vegada la pilota comenci a rodar, aquests sistemes són variables, són molt flexibles. Llavors, què és el més comú en el futbol modern? Que aquests sistemes siguin adaptatius al moment de joc o a les fases del joc en què estem jugant. Llavors, no és estrany que un equip es comporti amb un 4-2-3-1, per exemple, en fase ofensiva, però que es comporti amb un 4-4-2 en fase defensiva. Llavors, què és el que hem d'entendre d'aquests sistemes? Que ajuden al jugador a saber jugar de la millor manera i, sobretot, respectar un model de joc, una idea d'entrenador, perquè tots sigui compartida i entenguda per sacar el millor rendiment a l'hora de jugar. Molt bé, després d'aprendre una miqueta de futbol, futbol 4-3, deixem descansar una setmaneta més al futbol. Hem jugat contra el Palamós, els líders, ens ha anat de ben poc. Qui malauradament també haurà d'agafar una mica millor de tot és el CAC 7, derrota molt contundent, 18-29. A mi em sorprèn, Ernest, comentari breu. A mi em va sorprendre molt, 9 gols la primera part, però quan vam sortir a la segona vam estar 8 minuts sense marcar cap gol i al final en vam marcar 18. 18 gols és un baratge molt pobre i crec que és un equip que depèn molt d'una jugadora. I si aquesta jugadora que ja porta 2 partits que no hi es nota molt. I aquí és segon veiem. Després jo crec que hi ha una banqueta que s'ha de comptar més amb la banqueta, crec jo. No podem tindre uns jugadors fixes i les altres ja han de jugar. Jo crec que si no va bé la cosa, perquè jo vaig veure el míster nostre molt tocat, ja havia demanat els 3 temps, ja els havia demanat, jo vaig veure molt tocat perquè tenia que estar tocat perquè les coses no anaven com tenia que anar o com ell volia. Però jo crec que si hi ha una banqueta, a vegades s'ha de tocar aquesta banqueta, provar una noia, provar aquesta, que l'equip que havia venien tocats i també volien tirar una mica ja el ressò, i així ens va ser. Ens van passar la mà per la cara i punto, no hi ha res a dir. Esperem que per aquest cap de setmana estiguin recuperades i que sumin els 2 punts a Lanzarote. Anem amb el bàsquet, victòria 90-93, però, Josep, era contra els últims de la Lliga, que porten 15 o 14 derrotes consecutives. Sí, però a més, faltant 2 minuts per acabar el partit, estaven perdent. És que és tremendo, això. Estaven perdent. Passa que en 2 minuts van donar la volta. On podem trobar la clau? En els rebots. Un altre cop més. Sí, però aquesta vegada a favor. Per fi. Nosaltres vam estar amb 10 rebots ofensius i 28 defensius. Si parlem de 28 defensius vol dir molts contraatacs llançats. En canvi, els altres van estar amb 7 ofensius i 15 defensius. O sigui, per tant, la diferència és molta i el resultat ja ho diu, 90-93. Però jo segueixo insistint en que si ajustéssim una mica més la defensa o es pogués treballar més en la defensa, arribar a fer 90 punts, potser no en farien tants, però tampoc ens en farien tants. És que jo crec que aquests resultats, coneixent el Toni Olivares, no li agrada gens aquest estil de bàsquet, perquè ell és de resultats que no passin als 70 punts, tant a favor com en contra. Un joc més lent, més farragós i tal. Però de nivell d'anotació, Carles Oms, 28 punts. Sí. No, vull dir... Jo veig que és un equip que està completament salvat. Sí, bueno, home, ara portem... Jo no hi entenc molt, però jo veig l'equip que està completament salvat. Dels 19 partits que portem, 10 són victòries i 9 són derrotes. Vull dir, estem mitat i mitat. I sí que, estem més o menys on tindríem que estar. Potser diem un amunt, un avall. Donem aquest marge, com a màxim podíem acabar 5è però que, Veient les temporades anteriors, toquem aquí la fusta, perquè nosaltres hem patit fins a l'última jornada i crec que aquesta temporada ja no es patirà fins a l'últim moment. Jo crec que no. Veient el que es veu, no. Ens toquen encara alguns equips aquí... Però la permanència està bastant ben lligada. Sí, però s'ha de remar una mica, primer.
Doncs nosaltres que hem remat moltíssim i el vaixell que ja porta ja tota l'estona ja a mar i hem de tancar la tertúlia. Ernest Duarte, moltíssimes gràcies. Un plaer i demà us esperem tots que animem el balonmano Granollers. Josep Bach, com sempre, moltíssimes gràcies també. A vosaltres. Nosaltres, que tanquem ja el poliesportiu d'aquest dilluns, ja ho sabeu, ens podeu escoltar aquí a Ràdio Granollers a partir de les 8 de la nit, o si ho prefereixen ens poden veure a Vallès Oriental Televisió a partir de 2:15. Que passin, doncs, una molt bona nit. Fins demà.